històries per anar a dormir. Històries per veure el mar. Des del mar, al fons del mar, buscant l'animal que s'ha perdut. Avui tenim una història i és la que ens explica el senyor Ricky Mercy. Doncs el capítol 5 de la veritable història d'en Papyrus, el peix perdut al mig del mar, es diu Waterproft. En el capítol anterior, els 3 membres expedicionaris continuaven a la recerca de notícies de la casa d'en Papyrus. Havien arribat a casa del peix espia, aquell que podia ajudar-los a trobar els calamars, els únics capaços de rastrejar direccions més ràpids i econòmics que l'11888. Però el peix espia no treballava de gratis i els va oferir la informació que buscaven a canvi d'un plat de suculentes gambetes. La pobra Shirley, la gamba tonta, va haver de suar la gota gorda per a convèncer les 4 cosines gambetes, però al final va aconseguir que sortissin de la colònia, amb l'excusa de que els portaria a veure un vell familiar. Tot era mentida. La gamba tonta, la Shirley, va aconseguir enganyar a les que es creien més llestes que ella, i les que durant els anys d'infantesa l'havien fet jugar tota sola allà a la part de darrere del jardí. Un cop van arribar a casa del peix espia, aquest va quedar sorprès de tenir 4 gambetes fresques ben jovenetes i fresques allà davant seu. Molt bé, ara us donaré la informació que volíeu. Deia el peix espia mentre es llepava els llavis. Busqueu calamars, oi? Jo sé qui us pot ajudar. Heu d'anar fins al taller del peix martell, és allà a la cantonada. He sentit que ha inventat un detector de calamars submergible. Ell us ajudarà. Ara marxeu, que tinc gana. Les 4 gambetes, quan va dir això, es van quedar atemorides, les 4 juntetes en un racó. En aquestes, que en el moment en què el peix espia allargà l'aleta per agafar una de les gambetes, la Shirley va començar a esquitxar-li aigua als ulls amb la cua, fins que aquest es va retirar esbufegant. La gamba Shirley, la tonta i abandonada, havia salvat a les seves cosines i aquestes es mostraren avergonyides per tot el que havien fet. Ho sentim molt! Vol tornar a la colònia? Va preguntar la cosina gran. Doncs no puc. Primer he d'ajudar el meu amic a trobar casa seva. Després potser m'hi passo. I així es van separar, però cadascuna d'elles va entendre que no s'ha de despreciar ningú pel fet de que no sigui espavilat. Els 3 intrèpids aventurers de les aigües marines havien de seguir la pista que els havia donat el peix espia, havien d'arribar al taller del peix martell, que seria com el doctor Eureka del mar. Hola, peix martell. Pregunta en Rowling. Sí, sóc jo. Que no em veus, putes, amb aquesta cara de martell que tinc? Volem trobar els calamars, que fa molts dies que ningú els veu i estem buscant la casa d'aquest peix. Que ens pots ajudar? De manera amable començaran la conversa. El peix Eureka, que digui peix martell, ja feia dies que se n'havia donat que no hi havia calamars i va decidir enxufar-se a l'eBay per comprar la famosa màquina de detectar calamars de l'Scully, de l'expedient X. La seva sorpresa va arribar quan, tot i ser water resistent aquesta màquina, al treure'l de l'embalatge i submergir-la, la màquina va deixar de funcionar. Així que el peix martell no va parar dies i dies treballant al seu taller fins a aconseguir adaptar aquesta màquina a ser waterproof. Llavors sí que era submergible. Oh, doncs encara no l'he provat. Voleu que la provem? Va comentar molt il·lusionat i amb la motxilla a l'esquena. Som-hi! Anava fent tot sol, imagina't, Així que els 4 agafaren els trastos i a buscar els calamars. Nadaren molts quilòmetres i el pip, pip, cada cop era més freqüent. S'estaven acostant. El pip ja era acostant. Oh! Oh, no pot ser! Això és... Digué neguitosa la Shirley. Això és... el port d'Arenys! Els meus pares m'hi volien portar! Déu meu, si tot això era cert i la màquina no anava errada, què feien tots els calamars del mar al port d'Arenys? Si voleu saber la resposta d'aquesta curiosa pregunta, us esperem en el següent capítol de La veritable història d'en Papyrus, el peix perdut al fons del mar.